Pot ser una sorpresa per a aquells que pensen que el cristianisme es fica en el camí de la ciència. Pot ser una sorpresa per a aquells que pensen que la ciència es fica en el camí dels cristians. La veritat és que la ciència moderna es va desenvolupar en la cultura cristiana. Malgrat el que sigui la societat actual, la història ensenya que la ciència es va formar en el fonament racional proveït per la cristiandat. Què fa algú creure que el cristianisme frena l'avanç del coneixement? Un exemple usualment utilitzat és la història del segle XVII envers el conflicte de Galileu Galilei amb l'Església Catòlica. Galileu era un fidel catòlic i amic del papa, la qual cosa el convertia en un insider polític. El papa Urbà VIII li va demanar a Galileu que escrivís al voltant de la idea de Copèrnic sobre que l'univers és més fàcil d'entendre si la Terra es mou al voltant del Sol, en lloc del Sol al voltant de la Terra. En aquell temps, la majoria dels catòlics i els protestants pensaven que la Terra era un globus estacionari col·locat al centre de l'univers. Jo pensava que creien que la Terra era plana. No. Això és un mite molt comú. Fins i tot els antics grecs creien que la Terra era un globus. Els filòsofs grecs, inclòs Aristòtil, proposaven a la Terra esfèrica al centre de l'univers. Aquesta cosmologia geocèntrica va ser més desenvolupada per l'astròleg grec del segon segle, Ptolomeu. I aquest model de l'univers va ser ensenyat a les escoles cristianes durant l'edat mitjana. En el sistema de Ptolomeu, inspirat en Aristòtil, el Sol, la Lluna, les estrelles i els planetes orbitaven al voltant de la Terra esfèrica. El teòleg medieval, Tomàs d'Aquino, va amalgamar les propostes cristianes amb la teoria d'Aristòtil. La cosmologia de Ptolomeu es va convertir en part de la visió cristiana de la realitat. Els perfectes cels sobre la Terra rodona, que actuaven com un suport de l'univers i contenia l'infern al centre. Les idees de Copèrnic atacaven aquesta visió de la vida, però en comptes d'acceptar aquesta nova visió sense investigar-ho, el papa Urbà VIII li va demanar a Galileu que comparés la cosmologia de Copèrnic amb la de Ptolomeu. Galileu creia en l'observació, fent servir la vista, l'oïda, el gust, el tacte i l'olfacte. Des del seu punt de vista, aquests sentits empírics proveien un millor enteniment de la realitat que el raonament filosòfic. Mirant a través del seu telescopi, Galileu va veure llunes orbitant al voltant d'altres planetes. Si les llunes orbitaven al voltant d'altres planetes, llavors la teoria de Ptolomeu, que tot l'univers girava al voltant de la Terra, no podia ser certa. Recolzant-se en això, juntament amb altres evidències empíriques, així com amb l'elegant cosmologia de Copèrnic, Galileu va concloure que Copèrnic havia descrit la realitat. La Terra, de fet, gira al voltant del Sol. Més important, potser, va concloure que Aristòtil s'havia equivocat en deduir que la Terra estava formada d'un altre tipus de matèria que la resta de l'univers. La majoria d'erudits de l'època eren monjos, capellans, sacerdots o altres personatges associats a l'Església. Aquests erudits creien en el platonisme, el classisme d'Aristòtil i la cosmologia de Ptolomeu. Consideraven l'aproximació de Galileu a les seves conclusions difícils d'acceptar. La situació era complicada a causa de les agressives tècniques de debat de Galileu en contra de les conclusions teòriques que li exigien, difícils de rivalitzar amb les idees demostrades. Una important dificultat afegida va ser la reforma protestant. L'Església Catòlica havia perdut gran part de la seva autoritat i els protestants insistien que la Bíblia era l'autoritat suprema, no el papa o la tradició. Els erudits protestants i catòlics van abandonar l'antiga mentalitat que la Bíblia no respon a les preguntes de la ciència i van utilitzar la Bíblia a la recerca de textos que recolzessin el seu enteniment. Així que els erudits cristians van utilitzar malament la Bíblia, utilitzant-la com un instrument per defensar el seu punt de vista que la Terra és estacionària i el centre de l'univers, un punt de vista que ve d'un astrònom pagà, Ptolomeu, no de la Bíblia. La credibilitat de la Bíblia va patir amb l'arribada de la cosmologia copernicana, no perquè la Bíblia no sigui certa, sinó perquè se li ha donat mal ús per donar suport a l'antiga incorrecta cosmologia pagana. És una mala interpretació el creure que només l'Església es va ficar en el camí de la ciència. Va ser en realitat un problema dels erudits i en quin costat es va posicionar l'Església segons l'ortodoxia científica.
La història de Galileu és, en realitat, la història de la batalla entre la ciència, basada en la tradició, contra la nova ciència, construïda sobre evidències empíriques. L'Església es va posar a si mateixa en el centre de la disputa i, per tant, es va lligar al fracàs de la ciència antiga. Així, no era el cristianisme en si el que estava en origen del problema? No, van ser uns cristians que van actuar malament i van haver-ho de fer millor. Tots els involucrats van actuar malament. Van ajuntar els ensenyaments cristians amb la filosofia pagana, canviant la ciència. Al cap i a la fi, la principal instrucció bíblica, viure de forma humil i respectar els altres, va ser ignorada. El profeta Miquees la proposa de la següent manera. Ja t'han ensenyat, home, què és bo, què espera de tu el Senyor. Practica la justícia, estima la bondat, comporta't humilment amb el teu Déu. Malgrat l'exemple de Galileu i d'altres, la realitat és que la ciència moderna va florir en la cultura cristiana. Aquesta correlació entre la ciència i el cristianisme suggereix que les creences cristianes no haurien d'interferir en el desenvolupament de la ciència. De fet, sembla que el cristianisme ha facilitat el pensament científic. Molts dels grans científics del passat eren cristians, persones com Isaac Newton, Blaise Pascal, George Washington Carver, James Clerk Maxwell, Louis Pasteur i molts més. No oblidem que Galileu era cristià. Més recentment, molts cristians són excel·lents científics. Sí, hi ha astronautes com John Glenn i James Irwin, i el conegut geofísic John Baumgartner, biòlegs, paleontòlegs i cristians de totes les branques científiques. L'exemple de Galileu no és una garantia de que hi hagi un principi de repressió de la ciència. De fet, hi ha molts cristians practicants que són bons científics i d'aquesta manera contribueixen al desenvolupament positiu de la ciència. Les creences cristianes insten a una observació exhaustiva de la natura, com l'obra de mà de Déu. La creació és bona, i entendre-la ens explica sobre el seu creador. Estudiar la natura també ens proporciona informació pràctica, que és útil en el món en què Déu va crear per a nosaltres. Per entendre per què el cristianisme va proveir aquest sòl fèrtil per al desenvolupament de la ciència, hem de considerar tres preguntes fonamentals que qualsevol persona raonable podria fer sobre la ciència. Primer, és la ciència potencialment productiva? Segon, és segura la ciència? I tercer, és la ciència potencialment interessant? A què et refereixes quan dius productiva a la primera pregunta? La ciència busca regularitats en la naturalesa. Les anomenem lleis. Si creus que les lleis existeixen, llavors buscar-les pot ser productiu. Però si creus que no hi ha regularitats, llavors buscar-les no té sentit. Una segona consideració és si el coneixement d'aquestes lleis és o no útil. Si no ho és, poden ser una curiositat, però no útils. D'acord. Aleshores, com respon a aquestes preguntes el cristianisme de manera que promogui el pensament científic? Els cristians creuen que la naturalesa va ser creada i sostinguda per un Déu que va donar les lleis, que és el mateix ahir, avui i per sempre. Trobar pautes a la natura pot ser útil, perquè aquestes lleis són tan immutables com el Déu creador que les va crear. Un cop descobertes, les lleis naturals poden fer-se servir per predir pautes similars en el futur. La ciència, d'acord amb la visió cristiana, té el potencial de ser útil perquè les lleis de la natura no canviaran. A més, aquestes lleis tenen sentit, ja que Déu és un Déu de lleis, no un Déu capritxós. El cristianisme també dona una resposta positiva a la segona pregunta. És la ciència segura? Per als cristians, la ciència és segura, perquè el món material és diferent de Déu. Un Déu personal va fer els homes a la seva imatge i ens va donar poder per gestionar la seva creació. La narració de la creació bíblica el presenta d'aquesta manera. Déu digué, fem l'home a imatge nostra, a semblança nostra, i que sotmeti els peixos del mar, els ocells del cel, el bestiar i tota la terra amb les bestioles que s'hi arrosseguen. La Bíblia empeny activament els cristians a estudiar la naturalesa com un exercici per treballar la seva fe, ja que no hi ha cap perill. En cas del rei Salomó,
La Bíblia proveix d'un exemple d'un gran home que va estudiar la naturalesa. Déu va concedir a Salomó una saviesa i una intel·ligència molt grans, junt amb un cor tan ample com la sorra que hi ha a la vora del mar. Va dissertar sobre els arbres, des del cedre del Líban fins a l'hisop que brota per la paret. També va tractar dels animals, les aus, els rèptils i els peixos. Així que la Bíblia cristiana no és neutral sobre l'estudi de la natura. Encoratja activament a la ciència, fins i tot donant l'exemple de Salomó, qui amb la benedicció de Déu la va exercir. Avancem fins a la tercera pregunta. És l'estudi de la naturalesa potencialment interessant? Els cristians haurien d'estar ben motivats a estudiar la natura. Si és l'obra de Déu, podem aprendre sobre el seu creador, aprenent com funciona, com el rei David va escriure en els Salms. Quan miro el cel que han creat les teves mans, la lluna i els estels que has posat, jo em dic, què és l'home perquè te'n recordis d'ell? Què és un mortal perquè el tinguis present? El cristianisme respon fàcilment les preguntes bàsiques sobre si la ciència té potencial de ser productiva, segura, interessant, però és tan diferent d'altres sistemes de creences? Aquí hi ha altres quatre formes de veure Déu. Com respon cadascuna d'elles a aquestes tres preguntes? Primera, ateisme, la creença que no hi ha Déu o déus. L'humanisme secular i algunes formes de budisme són essencialment atees. L'ateisme pot observar que la naturalesa actua de forma conscient, però no hi ha res en l'ateisme que requereixi que la naturalesa es comporti de la mateixa manera tot el temps. Estàs dient, doncs, que com no hi ha un Déu consistent que creés i sostingui la naturalesa, no hi ha manera de predir que les lleis de la naturalesa existeixin o que no canviaran? Què passa amb la seguretat a l'hora d'estudiar la naturalesa? En la visió atea, no hi ha cap Déu que es pugui molestar per l'estudi de la natura. Així doncs, els ateus consideren l'estudi de la naturalesa quelcom segur perquè no hi ha un Déu, i els cristians creuen que és segur a causa de la naturalesa del seu Déu creador. Sí, i llavors, si Déu realment existeix, l'estudi de la naturalesa que negui l'existència de Déu no és del tot segur. L'existència de Déu és evident en la naturalesa i és una advertència als ateus en ignorar l'evidència. D'ençà que el món va ser creat, el poder etern de Déu i la seva divinitat, que són invisibles, s'han fet visibles a la intel·ligència a través de les coses creades. Per això no tenen excusa. Els cristians i els ateus probablement consideren en què la ciència és interessant. El darwinisme materialista fa a la naturalesa la creadora, així que estudiar la naturalesa és interessant per als ateus que vulguin saber sobre el principi i estiguin interessats en sobreviure al present. Sembla ser que l'ateisme dona una mica de motivació per estudiar la natura, però no al mateix nivell que el dona el cristianisme. Aleshores, per què hi ha tants científics que són ateus o agnòstics? Això il·lustra el que és necessari respecte a les motivacions per als altres, particularment per a aquells que creuen de manera diferent a nosaltres, almenys per a alguns ateus. La ciència és un mitjà per demostrar la seva pròpia fe. Això sembla ser cert, sobretot per als biòlegs evolucionistes. Douglas Futuyma ho va dir d'aquesta manera. A l'acoblar la direcció sense sentit i indireccionada a la indiferent selecció natural, Darwin va fer les explicacions teològiques o espirituals sobre el procés de la vida superflues. Vegem un altre punt de vista envers Déu, el panteisme, la creença que tot en la naturalesa és Déu i que Déu està en tota la natura. Alguns aspectes de la religió New Age són panteistes. Com els humans són part de la natura, el panteisme creu que som part de Déu i Déu part de nosaltres. En el panteisme s'espera que la naturalesa actuï de forma consistent, perquè Déu i la naturalesa són el mateix. Tot depèn del caràcter de Déu. Com més s'assembli al Déu cristià, probablement més útil serà l'estudi de la natura. Les consideracions de seguretat que té l'estudi de la naturalesa per a un panteista són debatibles. Dependrà una vegada més de quanta naturalesa és personificable i de la personalitat d'aquesta persona. Si la ciència s'estudia amb reverència, la majoria de panteistes diria que és segura. Tanmateix, estudiar la naturalesa destruint animals de laboratori o altres coses vives sembla problemàtic des del punt de vista panteista, ja que danyar la naturalesa significa fer mal a Déu.
Al costat dels cristians, els panteistes han d'estar en gran mesura motivats a l'estudi de la natura, perquè Déu està en la natura i, per tant, la natura els revela Déu. La motivació cristiana és lleugerament diferent. El Déu no està en la natura, però aquesta és la seva obra. Ell va fer els humans i tota la creació, i ell es revela la seva creació. El panteisme sembla menys favorable per a la ciència que l'ateisme. El simple fet de creure que hi ha un Déu no vol dir que una persona estigui automàticament motivada per fer ciència. La tercera visió de Déu que tractarem serà l'animisme, la creença que les coses materials, incloent les vives, contenen una ànima que és part d'elles, però diferent de la matèria de la qual estan compostes. El vudú és una religió animista. Com les respostes que vindrien d'un animista i d'un politeista són similars, tractarem amb tots dos alhora. Els politeistes creuen que hi ha molts déus amb diferents personalitats. Aquests déus manipularien el món material a diferents nivells. L'hinduisme se sol practicar com una fe politeista. L'animisme i el politeisme suggereix que la naturalesa no actua d'una manera conscient. En cas de l'animisme, l'ànima de cada objecte el pot animar d'una manera diferent. I en el politeisme, molts déus, amb diferents personalitats i punts de vista, influeixen en la naturalesa de diferents formes i en diferents moments, depenent de les seves apetències. Així que, com he dit, l'animisme i el politeisme no suggereixen que l'estudi de la natura sigui útil. Investigar el món material seria possiblement més preocupant. Podria no ser segur per un animista. Doncs els esperits podrien enfadar-se i castigar l'investigador. Per què enfadar els esperits per esbrinar perquè l'aigua es converteix en gel? Els politeistes pot ser que s'enfrontin a una dificultat semblant. Els déus podrien enfadar-se amb la idea que simples mortals coneguessin els seus secrets. A l'hora de plantejar-se com d'interessant pugui ser l'estudi de la natura, l'animista tendeix a centrar-se en l'ànima o l'esperit de la matèria. És més important estudiar els esperits que animen la naturalesa que la matèria que és animada. En el politeisme, són déus capritxosos els que controlen la naturalesa. Tractar de deduir com actuaran els déus és més important que el buscar lleis naturals. Això pot explicar parcialment per què, en comptes d'estudiar la naturalesa, els antics grecs es centraven en estudiar filosofia per entendre la realitat. La prudència és important per entendre la naturalesa i la ciència. És possible formular les creences cristianes de manera que negui la importància de la creació. Altres tipus de religió la fan servir de manera que l'estudi de la natura sigui atractiu. Però és interessant que la gent s'adoni que, fins i tot els pares pagans de la ciència, com Aristòtil, tendien al monoteisme i al cristianisme és una fe monoteista. Així que és generalment raonable dir que mentre altres creences no inciten directament a l'estudi de la natura, el monoteisme cristià proveeix d'un gran al·licient per estudiar el món material. Això és perquè fer-ho és productiu, segur i interessant. L'astrònom cristià Johann Kepler va explicar la seva motivació per estudiar les lleis de la naturalesa d'aquesta forma. Aquestes lleis estan a l'abast de la ment humana. Déu volia que les reconeguéssim en crear-nos a la seva imatge de manera que poguéssim compartir els seus pensaments. Què passa amb els arguments que contrarresten la idea que la ciència és un impediment en la cultura cristiana? Per exemple, molta de la ciència d'avui en dia està construïda sobre coneixement que no ve de fonts cristianes. Van ser grecs pagans els que ens van donar la geometria i els indis van inventar el zero. És difícil imaginar la ciència sense aquests. Els musulmans van inventar l'àlgebra i el sistema numèric àrab. Sense alguna cosa com el sistema numèric hindú-aràbic i l'àlgebra, gran part de la ciència seria molt difícil o impossible. No és que la resta de les cultures no hagin contribuït res al coneixement humà. Diferents tipus de religions no fan a les persones estúpides. Déu va donar dons a tota la humanitat, de manera que tots poguessin descobrir-ho a través de la seva creació. De qualsevol manera, el cristianisme proveeix d'una motivació i una fonamentació filosòfica per estudiar la ciència que pot ser que en altres creences no estigui present. I, històricament, la ciència moderna es va desenvolupar en la cultura cristiana. Un altre argument comú contra el cristianisme és que quan els cristians troben alguna cosa que no comprenen,
deixen de pensar i simplement diuen Déu ho va fer. Algunes persones es refereixen a aquesta idea com el Déu dels buits. Cada vegada que hi ha una llacuna en el coneixement, omplim el buit amb Déu. I si Déu ho va fer, per què molestar-se amb una altra explicació? Aquesta afirmació simplement deixa la resposta amb la pregunta incorrecta. El fet que Steve Wozniak inventés el primer ordinador personal no és un fet històric important, però només entenent com funcionen els ordinadors, és possible comprendre la brillant creativitat de Wozniak. El mateix principi s'aplica a Déu. Per apreciar com d'increïble és realment, es requereix un enteniment de la seva creació. Les escriptures cristianes insten els cristians a buscar aquest nivell de comprensió envers ell. Llavors, allà mateix, cercaràs el Senyor, el teu Déu, i si el cerques amb tot el cor i amb tota l'ànima, el trobaràs. Gràcies a la manera en què el cristianisme respon preguntes bàsiques sobre l'estudi de la natura, els creients estan motivats a participar en la ciència. En termes generals, el cristianisme es basa en una realitat empírica, no en fades, fullets i fantasmes. El Déu creador és real, no una entitat o principat imaginari. Jesucrist va ser un home real, en el món real, qui realment va morir i va ser realment ressuscitat de la mort. El cristianisme i la realitat empírica estan estrictament enllaçats, donant als cristians una raó per abraçar l'estudi del món material, no negar-ho, com altres sistemes de creença ho fan. Els cristians veuen una entesa remarcable entre la seva fe en un Déu creador i el món creat que habiten. Això és especialment evident en el brillant disseny de la vida i de l'univers. Una motivació més gran per als cristians per continuar estudiant la ciència es fa present quan hi ha una tensió entre la realitat descrita a les creences cristianes i les descripcions científiques de la realitat. A causa de que el coneixement humà i el seu raonament són imperfectes, la tensió apareixerà entre algunes interpretacions aparentment lògiques sobre les dades i sobre algunes lectures aparentment lògiques de la Bíblia. Per exemple, algunes exposicions de la geologia moderna estan en desacord amb la lectura raonable de l'escriptura. Les primeres oposicions apareixen a l'hora de com cada un interpreta les dades. Part d'aquesta tensió podria resoldre reconeixent els diferents punts de vista d'aquells que practiquen la ciència. Però són just aquests punts de vista diferents els que fan que les interpretacions de la ciència i de l'escriptura semblin contradir-se entre si. Aquesta tensió serveix com a motivació per a un nombre creixent de científics i estudiosos de la Bíblia per cavar més profund. Els cristians creuen en una unitat, en la veritat, i en un univers que va ser creat per un creador consistent, benevolent i savi. Tota la veritat està personificada en Jesucrist, el camí, la veritat i la vida. La filosofia moderna suggereix una forma il·legítima d'evitar la tensió entre les interpretacions. El postmodernisme permet als estudiosos el creure en diferents veritats incompatibles entre si, sempre que siguin de diferents branques del coneixement. Per exemple, el que és científicament cert i el que és espiritualment cert pot ser que no sigui el mateix. La fragmentació del coneixement en el postmodernisme és inconsistent amb la insistència cristiana sobre la unitat del coneixement. Un Déu, una fe, una veritat. Els cristians que creuen en una unitat del coneixement estan motivats a perseguir el coneixement, mentre que els postmodernistes poden no tenir aquesta motivació per mirar més enllà. Si les respostes que tenen són certes per a ells, no hi ha necessitat de desfer-se d'aquesta tensió. Entendre la innegable motivació que dona el cristianisme per fer ciència ajuda a explicar el nivell de compromís cristià de molts investigadors cristians de les disciplines modernes. Ja hem esmentat molts científics que van ser cristians devots. Això va des de Isaac Newton, que va ser el pare de la física moderna, fins a Louis Pasteur, el pare de la química orgànica moderna, qui també va fer grans contribucions a la microbiologia. Va ser Pasteur qui finalment va demostrar que fins i tot els simples bacteris no són produïts per generació espontània. Sí, però hi ha molts més. Robert Boyle va transformar l'antiga alquímia en la química moderna. Michael Faraday va fer evolucionar la física amb el seu estudi sobre l'electricitat i el magnetisme. I no oblidem l'abat austríac Gregor Mendel, pare de la genètica moderna.
Aquests científics, i molts més com ells, no eren únicament cristians de nom. Per exemple, Boyle va fer traduccions de la Bíblia, algunes sèries d'escrits recolzant el cristianisme, i va escriure sobre la seva motivació cristiana per estudiar la creació. Els treballs de Déu són tan dignes del seu autor que, a part de la impressió de la seva saviesa i bondat, que són deixades com si estiguessin en les seves superfícies, hi ha moltes més pistes excel·lents i efectes d'un artífex diví en els seus racons més íntims i ocults. I aquests no han de ser descoberts per mirades superficials d'observadors oscil·lants o inhàbils, perquè requereixen, tant com mereixen, la recerca més atenta i inquisitiva per part d'investigadors rigorosos i de bon nivell. Quan era un home jove, estudiant a Europa, Boyle va ser influenciat granment per Galileu. Clarament, el conflicte de Galileu amb la jerarquia eclesiàstica no va fer que Boyle conclogués que el cristianisme s'oposi a la ciència. De fet, va ser durant aquest viatge per Europa de la seva joventut que va donar la vida a Déu, inspirat per la seva fe cristiana. Ell va tirar per terra el classisme aristotèlic de l'època. El desenvolupament de grans científics com Boyle, Galileu i molts més cristians que van rebutjar la comprensió pagana de la natura va dependre de molts factors. Això va incloure un creixement econòmic, l'accés a l'educació, millor comunicació, especialment la invenció de la impremta, redescobriment de l'antic coneixement, l'adopció del sistema numèric indoaràbic, l'àlgebra, l'invent del càlcul i molts més factors. De qualsevol manera, per aconseguir una entesa plena del desenvolupament de la ciència, és imprescindible adonar-se'n del valor de les creences cristianes i la seva motivació pel que fa a l'estudi empíric de la natura. El cristianisme encoratja l'estudi de la naturalesa, buscant una comprensió de Déu entre la seva paraula i la seva creació. Dins el punt de vista del món cristià, la ciència és un mitjà per aconseguir coneixement pràctic, una forma d'experimentar la bellesa i una manera d'entendre millor el Creador. Com a conseqüència, la ciència moderna està fermament arrelada en l'enteniment cristià de la realitat.